Soco, frenar, frenar. Ample, llença, llença, per esquerra, 30 sobre Resanti, esquerra 2 més tard, ja, bueno, si em som, acaba Sautet, Vila, esquerra 7, menys curta, Ferret amunt, menys, 10, parat, esquerra 3, mili, No sé què ha passat. Buah. Palia o alguna cosa, no? Paga vos, para. Ja està.